gràcies al finançament doncs, obtingut gràcies a l'Oncolliga i Radical Swim. Una vegada vaig finalitzar els estudis de doctorat, em van pagar doncs, una part del sou i això doncs, el que em va permetre doncs, és poder seguir dedicant-me al que més m'apassiona, que és la investigació i concretament doncs, a la investigació en càncer de mama triple negatiu.